Hola, benvinguts i benvolgudes. Em dic Albert Santasusagna, soc professor del Departament de Geografia i soc un dels coordinadors de l'activitat que fem a la Festa de la Ciència, que es diu Per què serveix una ciutat. L'objectiu d'aquest enregistrament és bàsicament explicar-vos com podeu dur a terme aquest taller a casa vostra. El primer que hauríeu de fer és anar a la web de la Cartoteca Digital de l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya i hauríeu de buscar el Pla Cerdà original de l'any 1859. Un dels objectius bàsics d'aquest taller és fixar-nos en com va crear, en aquest cas, com va concebre Cerdà la ciutat. I el que hauríeu de fer bàsicament és fer un zoom i fixar-vos sobretot a la part dreta del mapa, és a dir, la llegenda. Fixeu-vos exactament què són aquests símbols que apareixen aquí a la dreta i veureu que Cerdà preveia tota una sèrie d'equipaments per a la ciutat de Barcelona. El que podeu fer a casa és descarregar-vos aquest mapa i intentar, amb programes d'edició d'imatges com pot ser el Paint, doncs anar posant de diferents colors la llegenda del mapa sobre el mateix mapa. I us n'adonareu de coses interessants, com pot ser que els equipaments de Barcelona estaven distribuïts de forma homogènia per tota la ciutat. Per tant, qualsevol ciutadà de Barcelona tenia accés als equipaments bàsics a partir de la proposta de Cerdà. Espero que aquesta proposta us ajudi a comprendre què és una ciutat, quins són els seus objectius i, sobretot, com estava planificada la Barcelona del segle XIX. I, si teniu temps, doncs, feu una reflexió sobre com han de ser les ciutats i com és la Barcelona d'avui en comparació com la va planificar Cerdà en el seu moment. Una abraçada. Espero que vagi molt bé i que passeu un bon confinament. Quedeu-vos a casa.